Senyors viatgers, els informem que la gran millora de la infraestructura, els trens en destinació a Puigcerdà finalitzen la seva nova ruta de desaficient. Els senyors viatgers disposen d'un servei d'autocar des de l'estació de Ribes fins a les seves destinacions. Preguem disculpes amb destinació. Senyores viajeros, les informamos que para el de la infraestructura, los trenes con destino a Puigcerdà finalizan su recorrido en la estación de Ribes de Freser.